Idneo va tenir un canvi de director general fa un any i mig, en el qual ens vam plantejar com havia estat la història d'Idneo en els últims 10 anys i com volia ser en la pròxima etapa. I arran d'aquesta reflexió interna vam veure que hi havia aquest programa i vam veure que encaixava perfectament tant en el que és Idneo en general com amb la unitat de negoci d'Idneo MedTech, en la qual nosaltres estàvem treballant en el pla estratègic per als pròxims 5 anys i vam veure que aquest programa encaixava molt amb el que ens estàvem plantejant internament. Aquest curs la veritat és que estava molt ben estructurat. Per una banda hi havia les sessions del Xavier Mercet, que eren molt més innovadores i et feia pensar més alt nivell. Les sessions del Marc, molt més executives, molt més de fer deures, molt més de treballar-ho, doncs ens han ajudat aquestes idees a implementar-les sobre el paper. I en el nostre cas, no, que tenim molts problemes intents, però a vegades molts reptes, no, diríem, més aviat reptes que no pas problemes, doncs ens ha ajudat a identificar quins són aquests reptes que hem de millorar i a la vegada plantejar-nos com solucionar-los. No? Això ho hem anat treballant amb aquest pla estratègic que comentava i la veritat és que ens ha ajudat tant a veure com hem de créixer, com ens hem de diferenciar, quin tipus d'innovacions hauríem de treure, com hem de tractar el nostre equip. No? Moltes de les coses que s'han parlat, bueno, és una cosa que anirem treballant en els pròxims mesos i anys, suposo, i esperem que es materialitzi amb uns resultats esperançadors. No? Aquesta formació a mi m'ha agradat molt pel fet de que hi havia molts tipus d'empresa. Les discussions que han sortit en aquestes sessions han sigut de molt valor. No? Hi havia startups, empreses mitjanes i empreses grans, no? Com la nostra. Crec que a l'haver estat seleccionat, doncs, dono les gràcies a CataloniaBio per aquest fet, no? I bueno, també bueno, donar les gràcies a CataloniaBio perquè realment el que s'està fent en els últims anys a nivell d'organització de béns, aquests tipus de cursos, donen valor al fet de formar part d'aquesta associació i bueno, esperem que continuï així i que tots nosaltres hi puguem participar.